Òmnium Cultural exigeix justícia amb les víctimes del franquisme avui que es compleixen 40 anys de la mort del dictador. Cesc Giró, bona nit. Bona nit. 2.000 persones, molta música i sobretot testimonis per homenatjar les víctimes del franquisme que Òmnium Cultural ha recordat, han dit, per mantenir viva la memòria històrica. A primera fila la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, diversos consellers i també representació de l'Ajuntament. Quim Torra, el president de l'entitat, ha criticat durament que l'Estat encara no hagi demanat perdó. Governs de diferents colors polítics s'han succeït a Espanya i cap ha posat fi a aquesta vergonya. Denunciem la impunitat de què han gaudit els seus responsables i la vigència encara d'elements del franquisme en la ideologia, en la legislació, en els aparells de l'Estat. També ha reclamat construir un nou estat que condemni tots els crims contra la humanitat. Diari de campanya. Dia 1. I Unió amb Duran i Lleida al capdavant demana el vot per poder resoldre el problema de distanciament entre Catalunya i Espanya des del convent dels Àngels de Barcelona, Cesc Giró. El líder democristià ha demanat respecte a la seva posició de diàleg i a la voluntat de fer de pont entre Catalunya i Espanya. Unió està convençuda que obtindrà representació al Congrés per aconseguir una porta oberta al diàleg. Així ho ha defensat Duran i Lleida. Jo no em vull posar de genolls. Jo no vull fer tombarelles des del Tibidabo al port. Però sí demano respecte i sentit d'utilitat a la posició d'Unió, a la única solució que té aquest país, que és el diàleg, és el pacte i és la transacció. També ha afegit que el pacte que planteja és difícil però possible. La independència, ha dit, és impossible. Josep Antoni Duran i Lleida, de la seva banda, diu que està disposat a entrar al govern espanyol i posa una condició, però concert econòmic per Catalunya. Ens ho explica des de Barcelona el Cesc Giró. Bona nit, Cesc. Bona nit. El líder d'Unió ha dit que està disposat a pactar amb qualsevol dels candidats, mani qui mani, si donen el vistiplau a les seves propostes. Si s'accepten els nostres compromisos, començant, per tant, per allò que fa referència al reconeixement de la realitat nacional, la nostra implicació en la governabilitat arribarà tan lluny com arribi la capacitat dels altres en acceptar els compromisos que avui els hem presentat. Un dels compromisos és amb els autònoms. A la tarda, amb un ambient més distès, ha visitat una perruqueria per posar sobre la taula la reducció de l'IVA en aquest sector. No s'ha escapat, però, d'alguna broma simpàtica. Gràcies, Cesc. Bona nit també. Bona nit. Josep Antoni Duran i Lleida fa una crida als independentistes pragmàtics perquè es passin a Unió. Ahir va aprofitar per presentar la seva proposta constitucional. Cesc Giró. L'única solució possible. El líder d'Unió batejava així la reforma per la via ràpida que planteja. Per això va interpel·lar l'independentisme moderat que comença a adoptar, diu, de trencar amb Espanya. Jo he de creure en la coherència dels independentistes i, per tant, aquesta és una proposta difícilment atractiva per ells. Home, si volen ser pragmàtics, sí que la podrien agafar com a pròpia, perquè és l'única possibilitat. Duran també va enviar un missatge contundent a Ciutadans. Considera que la formació de Rivera només vol el vot dels catalans per governar a Madrid. El candidat d'Unió defensa que el seu partit és l'únic que aposta per una reforma en clau catalana. Josep Antoni Duran i Lleida preveu que l'entesa entre Junts pel Sí i la CUP acabaran eleccions al març o a la tardor. Cesc Giró, bona nit. Bona nit. El líder d'Unió ha deixat clar que l'escenari polític a Catalunya és ingovernable i no descarta noves eleccions anticipades. Una tercera oportunitat pels democristians, diu, si el 20D no acaba d'anar del tot bé. Espero que el dia 20 de desembre sigui el primer pas perquè Unió Democràtica tingui més pressió. Si no fos així, que no ho espero, no ho desitjo i penso deixar-me la pell d'aquí al final perquè no passi això, Unió té una tercera oportunitat. Hi haurà eleccions o al mes de març o a la tardor. Duran també ha llançat un dart cap a Artur Mas. Vol que posi sobre la taula amb transparència quines renúncies farà per pactar amb la CUP. I Josep Antoni Duran i Lleida ha endurit el seu missatge contra la inestabilitat que comportaria un pacte entre Junts pel Sí i la CUP. Ho ha fet en un dinar al Círculo Ecuestre de Barcelona, a Cesc Giró. Sí, el líder d'Unió ha aprofitat aquest dinar col·loqui amb l'empresariat per demanar responsabilitat i que es garanteixi la seguretat econòmica. A l'Europa democràtica, trencar el principi de legalitat és letal. Molts de vostès tenen relació o són del món econòmic. Algú invertiria en un país on no té clar quina és la llei que s'aplicarà? Duran també ha dit que els menys interessats en noves eleccions són els empresaris. I Josep Antoni Duran i Lleida retreu a Convergència i Esquerra Republicana que festegin amb la CUP mentre aquesta, diu, els està prenent el pèl. Cesc Giró. El líder d'Unió ha posat com a exemple les declaracions de Quim Arrufat, que es planteja fins i tot votar Podem. D'anar festejant, d'anar fent concessions en la CUP i paral·lelament la CUP diu públicament, estic pensant en el que va dir el senyor Arrufat, no és que no votin ara si van a votar a Convergència, és que no voten ni tan sols a Esquerra, voten a Podemos, a veure si algú obre els ulls. Aquest matí Duran també ha explicat que les enquestes internes els donen 3 diputats. Mentrestant, Josep Antoni Duran i Lleida hi va parlar d'història. El candidat d'Unió Democràtica recorda Artur Mas com de malament van anar les coses quan els anarquistes van prendre el control durant la Guerra Civil. Informa Cesc Giró.
Duran va demanar als sobiranistes que prenguin nota de la història real i deixin la ficció a un racó. També va titllar Artur Mas d'irresponsable. Al 36, aquí la gent d'Esquerra Republicana va entregar el poder al carrer, als anarquistes, i així ens van anar les coses. I avui també estem anant a remolc del carrer, que la història es repeteix i que la irresponsabilitat no és una divisa ni en els gens d'Unió ni en l'actualitat d'Unió Democràtica. El líder democristià va criticar novament Junts pel Sí i la CUP. Aquest cop els acusa de tenir el Parlament paralitzat a l'espera d'un acord. Gràcies, Cesc. Un debat en què la tensió es va notar dins i fora del plató. Informa Cesc Giró. Francesc Homs va ser el més puntual, només entrar a 8TV topava amb la plana major d'Unió. Duran i Lleida va arribar minuts més tard, després de 2 dies desaparegut per un constipat. El plató, joc de cadires després d'una freda salutació de rigor. El candidat de Democràcia i Llibertat va declinar fer sorteig i cedia la paraula al líder més veterà. Un gest que Duran contestava ventant la carta de l'Emili. Homs va replicar explicant la seva objecció de consciència a un camp de Croàcia. Josep Cuní només va haver de plantejar una pregunta. A partir d'aquí, tot rodat. Duran es va encarregar d'agafar el rol d'entrevistador. 3 dards a Homs en mig minut. M'ha fet una bateria de preguntes, quasi bé sembla una entrevista, el qual estic satisfet d'aquesta entrevista. L'esperit revolucionari del candidat de Democràcia i Llibertat va fer saltar el líder d'Unió en més d'una ocasió, un dels cops centrant les mirades sota la taula. Hem de revelar davant d'això. Per l'amor de Déu, vostè reveli davant del que vulgui, però toqui de peus a terra, senyor. Ho dic tocant de peus a terra. Toqui de peus a terra. No, ara està sentat i no li deuen tocar els peus. Sí, em toquen a terra. És igual, però ja sap el que li dic. I per contextualitzar-ho tot plegat, en una campanya electoral a ple desembre no hi va faltar una Nadala. Què estan aprovant aquí? O és fum, i per tant estem a la Nadala perquè estem vigílies de Nadal. Homs i Duran van marxar pitant. Els dos equips de campanya comentaven convençuts les respectives victòries. I Josep Antoni Duran i Lleida intenta ficar la por al cos dels independentistes perquè diumenge no guanyin a Catalunya, Cesc Giró. Per això, davant el Parlament, el líder d'Unió ha enumerat la seqüència de despropòsits, ha dit, acumulats des de la victòria independentista el 27 de setembre. Un independentisme estancat, incapaç de gestionar la victòria del 27 de setembre, amb un Parlament, en tot cas, paralitzat, sense president de la Generalitat, sense govern, i amb una declaració del 9 de novembre que desconnecta d'Europa i que fa impossible la negociació amb l'Estat. Davant l'escenari d'estancament, Duran proposa tornar a vertebrar el catalanisme polític i recuperar el diàleg. I el candidat d'Unió, Josep Antoni Duran i Lleida, està convençut que tornarà a entrar al Congrés, Cesc Giró. Duran i Lleida no espera sorpreses, està convençut que Unió entrarà al Congrés. Això sí, creu que la situació a partir de demà serà difícil de gestionar. Jo crec que avui comença una nova etapa, s'han acabat les majories absolutes, segurament, i per tant comença a tornar-se a incorporar la cultura de la coalició d'una banda que aquí, en el cas de l'Estat, no s'ha practicat mai. El líder democristià també ha fet servir el tòpic de la festa de la democràcia i assegura que està convençut que el poble de Catalunya vota amb maduresa. Duran ha estat dels candidats més matiners a votar, ho ha fet al Centre Cívic Casal de Sarrià, acompanyat de la seva dona. Des d'Unió esperen que avui a la nit es puguin aclarir, si més no, les expectatives i es confirmi la seva presència al Congrés dels Diputats. I confien força, calculen que necessiten uns 75.000 vots per aconseguir un escó, si hi ha una participació semblant a la del 2011 del 67%. Com més participació, però aquell llindar aniria pujant. Anem cap a la seu d'Unió Democràtica de Catalunya. La sorpresa seria que entrés, perquè totes les enquestes han donat que Unió quedaria fora, també, com ha passat a Catalunya, del Congrés dels Diputats, i per tant un dels personatges més imponents de la història de la democràcia actual des del punt de vista de la política catalana podria quedar fora d'aquest Congrés dels Diputats. Parlo de Josep Antoni Duran i Lleida. Anem a la seu d'Unió, al carrer Nàpols de Barcelona, i allà tenim Cesc Giró. Bona tarda, Cesc. Bona tarda. Doncs Unió seguirà, de moment, molta tranquil·litat. Unió seguirà la nit electoral a la seva seu. Ja ho va fer el 27S. Els mitjans es van acomodant. Hi ha 2 espais habilitats. Un d'ells és on es faran totes les reaccions als sondejos i resultats. Està situat a la planta baixa de la sala de premsa. És un espai molt petit, per això a l'entrada de la seu del carrer Nàpols han instal·lat un petit enterimat per encabir a la militància que s'acosti a la seu d'Unió. A hores d'ara no ha arribat cap dels protagonistes. Duran i Lleida es preveu que faci acte de presència a 7:15 del vespre i no faran cap valoració fins que es coneguin els primers sondejos. Després ja esperaran un cop l'escrutini estigui força avançat. Tot a punt, doncs, per una nit, com has dit, de caixa o faixa per Unió, que s'hi juga a entrar o no entrar al Congrés dels Diputats. Poca broma també després dels resultats del passat 27 de setembre, que els deixava fora del Parlament. Per això, durant tota la campanya han intentat arrossegar tot al voltant de l'antiga Convergència i Unió, posant molta por de forma molt insistent amb el possible pacte amb la CUP. Ells creuen que acaben la campanya millor del que la van començar, amb aquesta madura contra les forces sobiranistes que creuen que els ha quallat entre el votant més moderat. Gràcies a Cesc Giró des de la seu d'Unió Democràtica de Catalunya.
A la seu d'Unió al carrer Nàpols de Barcelona ja està l'aparador muntat. El coordinador de campanya, Josep Sánchez Llibre, fa estona que està a la seu. Duran i Lleida ho farà en pocs minuts. I aquí els càlculs van que volen. Són conscients de la importància d'aquestes eleccions. Dèiem que ha estat una campanya important per Unió pel que s'hi juguen. Tot i així han optat, però, per una campanya de perfil baix, actes locals de petit format repartits per al territori. Això sí, asseguren que acaben la campanya més optimistes de la que la van començar. Aquesta contundència reiterada contra Convergència per vendre's, diuen a la CUP, creuen que els pot portar bons rèdits electorals. Tota la informació de la jornada electoral a RAC1. A la seu d'Unió, cares llargues, segons els sondejos, els democristians no aconseguirien representació al Congrés. Duran i Lleida ha arribat al mateix moment que es feien públiques les dades. Ha entrat sol per la porta principal i s'ha trobat amb els periodistes que ho seguien per la televisió. Ha dit literalment, espero molt i bo, però cal esperar. Primera reflexió que contrasta i força amb les dades que ofereixen les diferents enquestes a peu d'urna. Serà Sánchez Llibre qui valorava el sondeig d'aquí una estona. Deu estar florint, deu ser el Cesc Giró a la seu d'Unió Democràtica, perquè Duran fa hora i mitja que ha parlat, o sigui que sí. Està tu sol. Aquí a Unió ja no hi queda ningú, pràcticament ningú. Tothom està acabant de recollir els que encara hi queden. I els líders del partit també han marxat. Duran i Lleida ho han pogut sentir assumit responsabilitats de forma molt personal. També ha parlat a la figura de Ramon Espadaler com a actiu de futur del partit, però ha evitat prendre decisions precipitades. Fons del partit reconeixien que era un repte difícil, però que han de seguir treballant perquè estan segurs que hi haurà nous escenaris electorals a prop. Caldrà veure demà, ja han convocat executiva al migdia, si es pot desgranar una mica més el futur d'Unió. Gràcies, Cesc. Fins ara. Acabem aquí i gràcies a tot l'equip que ha fet possible el programa, al Departament Tècnic, als serveis informatius de RAC1 i a la gent del món a RAC1. I comencem amb la CUP, que assegura que no es trencarà, decideixi el que decideixi la militància diumenge. La diputada Eulàlia Reguant ha confirmat que ara sí que la data fixada és la definitiva. Ho ha dit des del Parlament. Cesc Giró. Sí, expliquen que el canvi de data era necessari per donar a les assemblees territorials més temps per debatre uns espais de discussió, diuen, que garantiran la cohesió de la CUP. Que diumenge hi hagués un empat no necessàriament ha de significar una fractura. Per això existeix aquests dies les assemblees locals i les territorials per generar acords i consensos. Eulàlia Reguant ha detallat que diumenge no es mouran fins que no hi hagi una postura clara sobre la investidura i ha deixat la porta oberta a dotar de més contingut les dues propostes de vot presentades aquest matí. També ha assegurat que no hi ha cap reunió prevista amb Junts pel Sí. El tercer premi acaba amb 4, és el 56.024 i s'ha repartit en una llibreria de Sant Manat i en un estanc de les Corts de Barcelona. Allà, precisament, al carrer Galileu, hi ha el Cesc Giró. Bon dia, Cesc. Bon dia, doncs aquí força tranquil·litat de moment. És un estanc que està a la cruïlla del carrer Novell Galileu. Ens expliquen que el número guanyador del tercer premi, aquest 56.024, va formar part d'una segona remesa que van demanar dijous passat i l'han venut del tot, l'han venut íntegrament. Per tant, aquí també felicitat per part dels venedors d'aquest estanc. A Catalunya, l'oposició carrega contra Artur Mas per, segons ells, haver dirigit el seu missatge de cap d'any exclusivament a la CUP. Diuen que el president en funcions ha fet servir el discurs per intentar assegurar la seva continuïtat al capdavant del govern. Cesc Giró. Sí, Xavier García Albiol del Partit Popular i Albano Dante d'en Comú Podem han retret a Mas que reduís el discurs de la seva investidura. Es va dedicar a implorar una vegada més la misericòrdia i al favor dels sistemes de la CUP. El que veiem bàsicament és un president que intenta agafar-se al poder com sigui i que no té cap capacitat de generar o de fer-se amb un govern. Tots dos han aprofitat també per retreure-li que no parlés de corrupció. Marta Pascal, de Convergència, el responia que Artur Mas ha donat explicacions sempre que se li han demanat.